Fa unes setmanes que Virtua Fighter Ultimate Showdown ha tret la nova actualització mostrant-nos la collab tan esperada, o la col·laboració tan esperada amb Tekken 7. Per qui no sàpiga què és això, és una col·laboració entre el pare i el fill dels jocs de lluita, d'acord? Això és com si el Madrid i el Barça fessin una col·laboració. Un, tant el mainstream, està guanyant-ho tot, està sent jugat cada dia, és increïble amb els seus menys i els seus més, i l'altre està la puta merda, que és el Virtua Fighter 7 Ergo al Barça. I és que Virtua Fighter Ultimate Showdown ha tret un pa amb skins exclusives per tots els personatges, transformant-los en personatges del Tekken 7. Per exemple, el Lau és el Heihachi, l'Akira és el Kazuya, i no solo això, sinó que a més et pots ficar la barra de vida, et pots ficar la música del joc, i és una passada. Així que si vols veure aquesta col·laboració tan esbojarrada, aquest és el vostre vídeo. Recordeu-vos donar-li like, subscriure't i a la campaneta perquè no recorda cap dels meus vídeos. Així que res, comencem. D'acord, aquí veieu que entro, el network ja funciona finíssim, i comencem amb el primer rival, no? Un primer rival que vaig tindre la sort de que també portava un skin de Tekken 7 en un stage que recorda molt al Tekken 7, i jo ja em vaig ficar les barres. Així que aquesta partida que us mostro avui és idònia per mostrar aquestes skins i l'evolució que ha donat aquest joc, no? Com jo porto l'skin de la Lili i jo porto l'skin del meu personatge, que és el Lau, no? Que és el Heihachi. La veritat és que em mola molt veure la manera de Heihachi, ja que les dues companyies abans eren rivals i ara col·labora molt fort. És que el Harada, que és el productor del Tekken i el productor del Virtua Fighter, que ara no me'n recordo com es diu, s'estimen bastant, així que potser en el Tekken 9 tenim alguna sorpresa, o en el Tekken 6, o en el Virtua Fighter 6 tenim alguna sorpresa, d'acord? La veritat és que es porta molt molt bé. Mira, jo aquí veig que em defen i li puc robar la primera partida molt fàcil. En aquest joc, recordem, heu vist que jo aquí he trobat partida molt ràpid. Això no és veritat, la player base d'aquest joc és molt limitada. I això és degut a que... el seu internet és Delayed Base Netcode, un tipus d'internet que realment no funciona des de ja fa molts anys. Però amb un matís, que és que porta l'Absorption Netcode. Què vol dir això? Que almenys de fer un 2x2, no? Un peer-to-peer, doncs té un servidor centralitzat perquè els dos oponents es puguin connectar a aquest servidor i el delay sigui constant. Funciona d'aquella manera: si és molt proper al jugador a tu funciona, si no és proper, o per exemple està mitja Europa, Alemanya, Holanda, ja no funciona, Itàlia ja no funciona tan bé. Dit això, el joc és increïble, es veu molt bé. La putada també és que és el Final Showdown amb un brilli-brilli, o sigui, és l'última versió de Play 3, amb un brilli-brilli que directament li queda superguai, però no evoluciona a nivell de mecàniques, no evoluciona a nivell jugable. Però era gratis a la PlayStation, amb el PlayStation Plus era gratis aquest joc durant 2 mesos. Així que és el més free-to-play que tenim ara, que no ha sortit ni el Multiversus, ni el Project L, bueno, el Brawlhalla sí, però en quant a jocs de lluita 3D deu ser l'únic free-to-play ara mateix. No té moltes cometes, però deu ser l'únic free-to-play. Aquí veieu que li he provat robar l'última partida, perquè m'he recordat que apretant 2 botons i cap a dalt pots baitejar els cots baixos. Si us agrada aquest videojoc, segueix llegint una comunitat europea molt, molt, molt forta, i si busqueu ja una comunitat espanyola on juguem 3 persones, jo ja no, però encara hi ha gent jugant aquest joc. Com veieu, ell porta la pai i fa una miqueta mix-ups, una miqueta raros, però és que si no te'ls saps, jo abans me'ls sabia, ara ja no me'ls puc saber. És superior a mi aquest personatge, la veritat. Però mira, mira, mira com es veu. La veritat és que està xulíssim el motor gràfic del Yakuza ficat en aquest videojoc. Jo segueixo amb el meu combo, amb les meves coses, amb les meves tonteries, parlant de robada al moviment ondulatori, que a vegades funciona i a vegades no, i sobretot en partides llargues no funciona perquè el rival ja sap el que faràs. Aquí està fent i ven moltíssim aquella patada, i bueno, a veure què farem. No fem res, i jo pensava que podria castigar perquè allò deu vendre un pastizal, però no. No ha sigut possible robar-li aquesta partida. I aquí jo intento fer batalls perquè sabia que venia, però no he fet un altre. O sigui, jo pensava que sol faria un atac i ha fet
molts atacs. Aquests dos personatges són pare i filla i tenen moltes propietats iguals, però no són iguals, o sigui, són igual Ken, però molt més diferenciat, no? Aquí no sé si puc rebentar-li, però si us fixeu al temps també és molt molt ràpid que se t'acabi. O sigui, ja portem 14, 13, 12 i robo la partida. Aquest joc és molt curiós perquè sol només té 3 botons, la guàrdia, el puny i la cama. I tots els atacs es fan amb diferents combinacions, no? Si apretes els dos d'atac, fas una cosa, si apretes a guàrdia i puny em sembla que és la garra, guàrdia i cama és una altra cosa. Va així. I a més té combinacions, no? Si fas puny, cama, fa una sèrie de combos. Si fas a darrere cama, fa una cosa. A davant puny, fa una altra cosa. Etc. Veieu que les partides acaben a 11 segons i no ha parat de passar coses. És increïble. I a més és que són 45 segons. No sé què va ser el boig que el va deixar així, però és molt, molt, molt poc. Aquí està veient que tots els cops a baix a dalt me'ls estic menjant. És una dèria que tinc jo, que tots els overheads no em defen cap. I ara ell vol fer lo del corner, li surt bé i guanya aquesta partida. La veritat és que si voleu provar-lo i està a molt bon preu, aquest joc no us el podeu perdre. Però sí que teniu que tindre clar que l'internet és el que és, que jo no pagaria per aquest internet. I bueno, aquí s'acaba aquesta partida i us farem una miqueta de remember de què és aquest joc. Vale, Virtua Fighter 5 Ultimate Showdown. És un videojoc com una casa gran, és el pare dels jocs de lluita 3D. Està molt xulo, però si ara el teniu que agafar, no us el recomano, ja que hi ha una molt poca player base per fer aquest vídeo de les skins. Me'n vaig tirar molt rato intentant trobar algú, d'acord? Podia haver demanat ajuda a la comunitat, però no volia veure si encara hi havia penya rankings. La IA es juga bé, però no tot el bé que es podria jugar amb un sistema de rollback, i a més és que tardes molt. No puc recomanar aquest online a 2022, d'acord? Si us el trobeu a un preu irrisori, perfecte, perquè aquest és el pare dels jocs de lluita portat a l'última expressió amb el motor del Yakuza, de l'últim. Per tant, està perfecte perquè per als amants que vulguin experimentar una experiència 3D una miqueta diferent al Tekken o al Soul Calibur, d'acord? Per altra banda, les col·laboracions que fan estan increïbles. Aquesta col·laboració, com us deia al principi, és una bogeria i us recomano veure-us als Harada's Bars com aquests dos personatges, el productor del Tekken i el productor del Virtua Fighter 5, tenen moltes coses a dir i es porten molt molt bé o molt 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 misteriosament bé. Així que res, espero que us hagi agradat aquest vídeo. Virtua Fighter 5 no té molta comunitat ara a casa nostra, però jo crec que és un joc que mereix la pena ser jugat i descobert. Ara, comprar-lo, si està un preu irrisori, sí. Si no, hi ha altres jocs que vindran que estaran molt més xulos i amb rollback. Així que res, espero que us hagi agradat el vídeo i ens veiem en un altre. Adeu!